Bé, en aquesta cambra ja ho veuen, hi ha de tot. Hi ha diputats que saben exactament com hagués actuat el president Churchill en cas d'una apagada. La majoria no ens atrevim a suposar-ho, però hi ha persones que ho tenen claríssim. Presidents que en comptes d'argumentar opten per desqualificacions personals. Li ha costat dir Orriols, li tremolaven els llavis, o eren les cames, potser. En aquesta cambra hi ha qui apuntala el govern per interessos privats, traint el poble català i condemnant-lo a l'ostracisme. Hi ha qui empra el mot extrema dreta com a arma llancívola per difuminar la seva mediocritat i incompetència. Hi ha qui considera que important tercer món a cabeçades mantindrem el grau de civilització assolit. Bé, ja ho veuen, n'hi ha per tots els gustos aquí. Senyor Fernández, vostè no em colonitza, certament, però Espanya sí que ens colonitza, a vostè i a mi. Definició de colònia: territori sotmès al domini polític, militar i econòmic d'una potència forana. En quina llengua enrona l'exèrcit espanyol? Per què els impostos que paguem els catalans se'n van i no tornen? Per què quan votem Espanya ve i ens estova? No deu ser que som una colònia, senyor Fernández? Que tingui molt bon dia.